primer cicle. Categoria A. Després de deliberar, s'ha arribat a la conclusió que qui ha fet millor la representació ha estat l'Escola Garbí d'Esplugues. Seguint el rastre de la nena, Anna Martí, veu? Júlia Teso, Paula Canceller i Núria Armengó. L'Escola Garbí d'Esplugues. Ara. I la
persones que han fet aquesta representació són Gerard Collnavidera, Collmalibert, Cristina Rojo, Miquel Mortiel i Ferran Mateus.